Nadia, e aquesta és la meva història. Fa uns anys, acompanyats dels nostres pares, el meu germà gran Kaique i jo vam viatjar des de São Paulo, Brasil, a Catalunya, Espanha. Des d'un començament ens va sentir estranys. Això va fer que el Kaique tingués molts conflictes. Un d'ells va ser la parella amb un jove que es va ficar amb mi. Amb l'ajuda de molts professors i companys de l'institut, vam aconseguir amb els temps adaptar-nos a aquesta nova vida. Hola, em dic Nadia, i aquesta només és el començament de la meva història a Catalunya.